Què tal, arlequinats i arlequinades? De nou un empat a la nova Creu Alta, ara a un i contra un rival directe en la lluita per la permanència. Són ja 9 jornades sense perdre. Va poder passar de tot, però crec que estarem d'acord que en aquesta segona volta el projecte Hidalgo funciona prou bé i hem d'entendre que l'hem de gaudir. En uns moments parlem amb Xavi Aguado, exjugador del Centre d'Esport Sabadell i un mite al Real Zaragoza. I amb Iñaki Alcelai, amb qui va coincidir el Sabadell. Iñaki es va retirar fa 30 anys i continua vivint a Sabadell. El passat ens ajuda a entendre el present. Som el que som perquè durant 118 anys hi ha hagut moltes persones que han mantingut viu el conjunt arlequinat. A la segona part del programa parlarem de la Comissió de Memòria Històrica. Hi ha notícies i bones. Com bo és el porter del Centre d'Esport Sabadell, Ian Mackay, que va aturar un penal en el moment clau del partit i va permetre, en gran part, sumar un nou punt per seguir fora del descens. Bueno, ya te digo que yo siempre soy una persona muy positiva, me intento quedar con lo positivo siempre. Otra jornada más sin perder, al final pues seguimos sumando, que es lo importante. Me gustaría que se fueran de 3-3, yo creo que al final pues el empate es justo. Ellos tuvieron ocasiones de gol en la primera parte, nosotros tuvimos alguna ahora al final también, en la segunda parte, y bueno, un empate que nos hace seguir sumando y seguir pues, otra jornada más sin perder. Sí, pero bueno, yo soy muy, muy exigente, creo que en el gol puedo hacer más. Al final es una jugada que ahí, bueno, salta muchísimo, es muy, muy potente y entonces adelanta a mí y bueno, no puedo pararle. Al final, bueno, conseguir hablar con detuviendo el penalti. Ya te digo que es mérito del entrenador de porteros porque hace un estudio espectacular de los penaltis y hoy me dijo que estaba segurísimo que sabía un penalti y iba a ir para allí. Al final, pues bueno, el mérito de Pablo se lo doy al 100%. Está claro que es lo que sea todo sumar siempre está bien. Nos gustaría sumar de 3-3, es evidente, pero bueno, siempre, ya te dije, miro lo positivo. He hecho la vista atrás en las 5 primeras jornadas de liga, no habíamos puntuado en las 5 primeras jornadas y ahora llevamos pues bastantes más puntos que las primeras jornadas. Entonces hay que seguir así, hay que ya centrarse en el Español, que va a ser un partido muy complicado y a disputar el partido. Sí, está claro que, ya te digo, va a ser un partido muy complicado, pero bueno, vamos a competir de tú a tú contra un gran rival y que siga la dinámica que llegamos, que es muy buena. Doncs Ian Mackay està fent molt perquè el Sabadell es mantingui fora del descens, com la resta de jugadors, com el treball que es veu als entrenaments de tot l'equip tècnic. Ian Mackay va voler destacar l'entrenador de porters, Pablo Doñate, com també podem destacar doncs, la funció que fa el preparador físic, en Xavi Moñino. Això és una cosa d'equip, no és d'un o d'un altre, sinó que tots han d'esmerçar-se per aconseguir que el Sabadell tingui la capacitat de guanyar prou partits per aconseguir la permanència. Això segur que ens ho explicarà Iñaki Alcelai Larrion, nascut a Legazpi, a Guipúscoa, d'on va arribar després d'estar 6 temporades al Sanse, el filial de la Real Societat. Ell va estar 2 etapes al Centre d'Esport Sabadell i va jugar a segona, a primera, però també va ser una època molt conflictiva perquè ell va patir unes lesions greus i la veritat és que la seva història amb el Centre d'Esports és per fer un petit llibre. Iñaki, com estàs? Bé. Estàs bé? Bé, sí. Clar, tu arribes a aquella temporada 84-85, sí, a segona divisió, i després arriben 2 lesions al genoll i sí, la primera etapa ja no acaba bé, però després tornaràs. Explica'ns una mica. Sí, exacte. Jo arribo aquí 84-85, signo contracte per una temporada, aquella temporada a segona divisió i hi ha un equip molt competitiu i fem una temporada molt bona, al final vam quedar quarts, pujaven els 3 primers i jo al final de temporada vaig tenir una lesió greu, llavors em van haver d'operar una setmana del menis d'una cama i l'altra setmana del creuat de l'altre genoll. I a partir d'aquí se m'acaba el contracte, no es va renovar el contracte i em vaig quedar sense equip i vaig haver de tornar a casa, tornar a recuperar-me, etc. Te'n vas a Lleida, mitja temporada, després vius la temporada de l'ascens a segona A, on marques molts gols i tornes a Sabadell a primera. Després de l'experiència que vius, tornes una altra vegada a Sabadell per jugar a primera. Sí, exacte. Me recupero, signo per Lleida, jugo la temporada, mitja temporada aquella, perquè començo al febrer, i després tota l'altra temporada.
faig entre 15 i 20 gols, i bueno, pues, el Sabadell està en primera divisió, i pues, me truquen per veure si vull tornar, i torno, i bueno, pues, en primera divisió. Clar, el que em fa que torni, entre altres coses, és la categoria de l'equip, perquè nosaltres allà havíem pujat a segona, però clar, jugar a primera em feia més patxoca, no? Més gràcia. Llavors, bueno, a partir d'aquí signo dues temporades, torno a renovar i després d'això pues, torna el president que ja m'havia fotut abans i em torna a fotre al carrer. I l'expressió, ja la diré jo, en definitiva, amb qui no tens aquesta bona relació és amb Rafael Arroyos, que en pau descansi, que va ser el president que va tornar doncs, a fer reviure grans moments al Centre d'Esports Sabadell, però les circumstàncies són les que són. Després de jugar a primera, jugues a segona, tens una lesió al tendó d'Aquiles i acabes al jutjat, Iñaki. Sí, bueno, va ser la temporada famosa aquella que torna a entrar el Rafael Arroyos com a president i bueno, pues, tant a l'Huguet com al García Jiménez i a mi, que teníem contracte en vigor, pues, ens fot al carrer. Jo estava operat del tendó d'Aquiles i em torna a deixar al carrer estant operat del tendó d'Aquiles. A partir d'aquí ell diu que no ens pagarà, que no ens pagarà, pues, bueno, vam tenir que fer una denúncia que al final pues, bueno, nos van donar la raó i bueno, pues, van cobrar el que teníem de fitxa, però, bueno, però va ser no sé, algo molt desagradable perquè quan entres en aquests temes pràcticament se t'acaba tot. No? Dius, ja tenia 30 anys i vas dir, mira, saps què? Passo de tot i vaig penjar les botes. Jo crec que em quedaven encara un parell o tres de temporades, però bueno, és el que va passar i és el que hi ha. Tu ets un d'aquells futbolistes que et havies format i encara estàs fent de professor a la UPC, a la Politécnica, en aquest cas al campus de Manresa, continues vivint a Sabadell, és a dir, el Centre d'Esports Sabadell per tu és... ha estat clau a la teva vida. Sí, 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 perquè el Centre d'Esports Sabadell no és una persona, és tot el club, tota la ciutat. Jo estic aquí, vaig fer un doctorat, soc doctor enginyer, estic donant classes a la Politécnica i bueno, em vaig casar aquí, em vaig quedar aquí, els meus fills viuen aquí i clar, al final, jo a part de la Real Societat de Lleida, pues, el Sabadell també està, té un espai al cor. I vas coincidir amb una persona que saludem tot seguit, que és Xavier Aguado. Anem a Saragossa. Ell va jugar dues temporades al Centre d'Esports Sabadell, però és una llegenda viva del Real Zaragoza, perquè Xavi Aguado va passar 13 temporades i va guanyar moltes coses. Xavi Aguado, com estàs? Què tal, Xavi, com estem? És un plaer parlar amb tu. Van ser dues temporades al Centre d'Esports Sabadell, però que van donar molt de sí. De fet, vas conèixer la teva esposa, que vivia davant de la nova Creu Alta, és a dir, tu continues totalment vinculat a la nova Creu Alta perquè vas formar una família estant a Sabadell. Sí, a part, com ha dit l'Iñaki, no? Quan estàs al Centre d'Esports, no sols és el club, és la ciutat, és els aficionats, el carinyo, no?, que et dona la gent i per mi el Centre d'Esports pues, sempre ha representat molt, no?, d'entre la meva carrera. Jo crec que si no hagués tingut l'opció de jugar aquells dos anys aquí al Centre d'Esports, possiblement tot el que vaig fer al Real Saragossa hauria sigut impossible, perquè hi ha que pensar que jo venia de jugar del futbol regional, no havia tingut cap futbol base per davant, cap equip de nivell per poder formar-me, i els dos anys que vaig passar amb el Sabadell, gent com l'Iñaki, com el Lino, com el Quimet Saura, com el Tente Sánchez, aquesta gent és la que em va ensenyar realment a lo que era el futbol professional, les coses bones i les dolentes, i estic molt agraït i m'ha fet molta il·lusió veure l'Iñaki perquè li tinc molt de carinyo, perquè quan vaig arribar al Sabadell m'ha tractat molt bé. Vas estar al 88, 89, 89, 90 i ara hem trobat una joia que és que tu li fas una assistència de gol a Iñaki Alcelay. Era un dia que plovia molt a la nova Creu Alta, espero que ho puguem veure ben aviat, partit Sabadell-Depor, 4-0, és una sortida, crec, d'un corna, se li escapa Fernando, hi havia una munió de jugadors allà dintre l'àrea i tu fas la passada perquè l'Iñaki acabi fent el gol. Sí, perquè solament la tinc que empenyar.
Ja. És que jo sabia que me la posaries. Ja estava preparada, sí, estava preparada la jugada, no? Sí. Home, no et pensis, eh? Aquí veiem com el porter no aconsegueix blocar. I molt bé aquesta estirada de cama a Guado i el cop de cap. Sí. Del Celai, que tenia les cames i ara, ens queixem de l'estat de la gespa, aquesta és una altra, no? Sí, ara... que l'altre dia estava molt millor Xavi Aguado, l'altre dia la Nova Creu Alta tenia un molt bon aspecte, va ser un partit igualat on va poder passar de tot. Sí, va ser un partit de dos equips que estan en dificultats a la classificació, els està costant molt guanyar els partits, el Centre Esports crec que porta molts empats, o 7 o 8 empats en 10 partits. El Saragossa, des que ha arribat Juan Ignacio Martínez, ha tornat a recobrar una mica els ànims. I bueno, el partit es podia haver decidit en detalls, no? Jo crec que abans del partit els dos equips haguessin signat a l'empat, perquè el Centre Esports pues, manté la línia i el Saragossa fora de casa hagués sumat 4, bueno, ha sumat 4 de 6 punts i sobretot a un camp complicat com la Nova Creu Alta. Jo crec que al final la gent va sortir contenta. Per aquí a Saragossa es parla molt bé del Sabadell, un equip que té força la pilota, que treballa molt bé el joc posicional, que ataca des del primer minut del partit, no especula. L'únic problema que pots veure que és la manca de gol, perquè tot el que més jo crec que ho treballa bé a l'Hidalgo, no? I ha sigut l'únic equip de la zona de baix que ha mantingut l'entrenador, i això demostra que hi ha una confiança plena en el projecte i estic convençut que tant el Saragossa com el Centre d'Esports podran salvar la categoria, que a dia d'avui és l'objectiu de dues entitats. Estem parlant amb un jugador que va jugar 535 partits, que va jugar 12 temporades a primera divisió, 3 a segona A, tercera, segona regional, 14 edicions de la Copa del Rei, amb dos campionats aconseguits de la Copa del Rei, dues recopes. I una final, mira. Que ens va prendre a l'Oriol Velázquez, veus? Contra el Real Madrid. Tres UEFAs, dues Supercopes d'Espanya i una Supercopa d'Europa, i forma part d'aquell equip que va guanyar la Recopa amb el Real Saragossa. Saragossa també es viu el futbol d'una manera molt especial i tu ho vas poder gaudir d'una manera també molt especial, no? Sí, jo recordo en un partit que vam jugar de Copa del Rei a Sevilla, que estava també l'Iñaki, que vam eliminar el Sevilla el dia 1 de novembre, es va jugar pel matí, i vam passar l'eliminatòria, i la nit anterior, a l'hotel, allà a Sevilla, vam veure un partit Saragossa-Hamburgo, de la UEFA, i clar, jo no m'hagués pensat que 6 mesos després jugaria el Real Saragossa. O sigui, era una cosa molt, molt difícil en aquella època, no? Passar de segona a primera divisió era complicat si no pujaves amb l'equip, no? Jo recordo que aquell partit el vam veure i vaig veure que la sort que vaig tindre d'anar a fer el servei militar a Saragossa i que el Saragossa pues, demanés la cessió d'una temporada al Centre d'Esports. No? Jo crec que va ser la sort que té que tindre qualsevol esportista. En cap cas, jo vaig tindre la sort d'anar a fer el servei militar i que el Saragossa, en no poder tornar, pues, va demanar la cessió. I també la sort que vaig tindre, només començar la temporada, pues, es van lesionar Alfonso Fraile i Narcís Julià, que eren els centrals titulars, i vaig poder entrar des del principi a jugar. No? Jo crec que en el món del futbol pues, contribueix molt la sort i també està preparant. No? Vaig tindre la fortuna, de, com he dit abans, d'aquests 2 anys que vaig estar jugant a segona divisió A, vaig tindre la fortuna de tindre uns companys que em van ajudar molt a poder trobar, no?, el millor camí per ser futbolista professional. Amb el Centre d'Esports Sabadell vas jugar 56 partits, només vas fer un gol, que no l'hem pogut trobar, i crec que va ser l'últim partit que va jugar amb el Sabadell, contra el Sestao. Contra el Sestao. Sí. Quin record tens d'aquell únic gol amb la samarreta del Centre d'Esports Sabadell oficial? Jo no sabia que seria l'últim partit. Curiosament, aquella nit em tenia incorporar a l'Emili. O sigui, me'n vaig anar després del partit amb autocar a Saragossa a incorporar-lo al servei militar, però jo pensava que podria tornar, quedaven 2 jornades més. Una, crec que era Sevilla contra el Betis, i l'última jornada a casa. Però jo no m'esperava que fos l'últim partit i mira, vaig marcar gol, afortunadament, però tristament va ser l'últim partit, perquè després ja el servei militar ja no em va deixar jugar perquè em tenia que demanar un permís de pernocta i no podia tornar tan tard, no? Però bueno,
Afortunadament, aquella temporada va ser molt maca al centre d'esports. Vam arribar quasi a quarts de final de la Copa del Rei, vam eliminar Osasuna, el Sevilla, Primera Divisió, i quasi a la Real Societat, a l'equip de l'Iñaki, per penals, i vam tindre una bona temporada que va concluir amb, com dic, el gol contra Sestao. Tornem a parlar del partit de la darrera jornada, aquest empat a 1 entre el Centre d'Esport Sabadell i el Real Zaragoza. Iñaki, veient aquest partit, augures que el Sabadell es salvarà? Hombre, la veritat és que jugar contra el Zaragoza, que és un equip de molta entitat, encara que ara en les posicions que té a la taula pues, tampoc són gaire bones, no? Però és un equip amb solera, és un equip que té qualitat, té bons jugadors, i tal com es va posar el partit amb el 0-1 i empatar, la veritat és que dona una sensació de fortalesa. ¿Vale? Vol dir, l'equip està preparat en un moment donat, per si les coses van malament, per poder resoldre el partit i tirar cap endavant. El Saragossa és un equip, com he dit, molt, molt complet, un equip que té molta entitat, i el Sabadell, per el que s'està veient últimament, ha agafat ja una miqueta el ritme de la segona divisió, potser va començar una mica més perdut, no? I ara ha agafat el ritme, i considero que a poc anirà pujant, i a mida que estigui en una situació més tranquil·la, encara donarà molt més de si. Penses el mateix, Xavi Aguado, des de Saragossa? Veus el Sabadell salvant-se? Sí, jo l'he vist quasi tots els partits de la temporada i doncs, ha tingut una evolució pròpia d'un equip que ve de segona B i que utilitza més o menys un percentatge molt alt dels mateixos jugadors de segona B que necessiten un període d'adaptació a la categoria. I ara jo crec que ha aconseguit aquest equilibri i sobretot els jugadors es creuen, no?, aquesta possibilitat, i estan fent uns partits, com he dit abans, de bon nivell tècnic. Possiblement els hi falta solament el gol, que és una de les coses més difícils del món de futbol amb la igualtat que hi ha a aquesta categoria. Al Saragossa també li passa, eh? Ja ha fitxat tres delanters. Al Saragossa ha fitxat ara Àlex Alegria i encara no ha marcat cap gol. I el Toro Fernández, que porta 25 partits, tampoc ha marcat un gol. O sigui, el que demostra les dificultats per firmar jugadors d'aquest nivell. Jo el centre d'esports el veig amb un equip amb molta personalitat, sap gestionar molt bé la pilota, arriba a les zones de perill amb molta facilitat i amb molt de criteri, però possiblement li falta l'opció de tindre més gol. I és una de les coses que suposo que haurà tractat de solventar amb el fitxatge d'Álvaro Vázquez. Estem veient imatges del partit. És molt important avui en dia el porter, aquesta feina que moltes vegades el porter que treballa al marge de l'equip. Quins porters recordes de la teva època al Celaí? Pues Capó, Manzanedo, bàsicament van ser Huguet. Huguet. Huguet també va estar amb nosaltres, sí. I, bueno, bàsicament, els tres més importants, doncs, aquests. Huguet i Iñaki Alcelay competien en los guaperas de l'equip, eh? Eren els dos Latin lovers de l'equip. Sí, home, això, t'estàs quedant ara. L'espai rosa, que també va bé sortir una mica de la pressió de la disputa dels partits. Xavi, la nissaga Aguado continua, perquè tens el fill, un dels dos fills que tens, jugant a l'Andorra, a l'equip que va comprar en el seu dia Piqué i que aspira a pujar a segona divisió. Sí, la veritat és que porta tota la seva vida jugant al futbol base del Saragossa, va jugar dos anys al filial, i aquest any la direcció esportiva va decidir que tenia que sortir cedit per seguir la formació i, bueno, va haver-hi opcions fins i tot al centre d'esports. Quan va pujar va haver-hi interès, no? Pares que volien jugadors amb més experiència, però sí que va haver-hi l'opció del centre d'esports, que a mi em feia especialment il·lusió perquè hagués arribat amb 20 anys a la mateixa edat que vaig arribar jo. Però al final l'Andorra va apostar fort, va intentar fins i tot fitxar-lo, però Saragossa no volia desprendir-se d'ell i, bueno, està fent una bona temporada amb un equip amb molts jugadors bons, amb un nivell alt a nivell tècnic, i això, doncs, jo crec que
li anirà bé perquè és un equip que aspira a pujar a segona i esperem que l'any que pues, pugui estar, no? A pesar de que tots sabem que la pujada de segona B a segona és molt difícil. Molt difícil. Abans parlaves que tu vas arribar al Sabadell sense haver tingut, diguem, doncs un recorregut en el futbol més enllà de la formació, Tiana, Badalona. Tu sempre te'n recordes d'aquells inicis. Com arribes al Sabadell? Bueno, pues, també és una de les coses més curioses, no? La sort també que vaig tenir a Saragossa per tema de l'Emili, la sort que vaig tenir d'aquella famosa conversa que va tenir el meu pare en Pau Descansi amb un cambrer d'un club de tennis de Tiana que li va comentar pues, que havia sentit que el Toño de la Cruz estava buscant un central per completar la plantilla. I el cambrer, curiosament, era de León, el que és la vida, no? Era de León com el Toño de la Cruz i eren amics de la infantesa. Llavors, davant del meu pare el va trucar i li va comentar pues, que hi havia un noi al Badalona que era central i que, bueno, que si volia el podia provar i tal. I mira, casualment, el Toño va acceptar, em van trucar i, com diu l'Iñaki, vaig anar a fer la prova des de l'inici. Bueno, no, vaig arribar una setmana tard, perquè van estar 15 dies, o vaig estar la segona setmana a Superspot, i allà pues, va ser, vaig coincidir amb l'Iñaki a la pretemporada, que jo estava destrossat, perquè era el preparador físic, el Carlos Lorenzana, que després va ser el preparador físic del Camacho a la selecció, i me'n recordo que acabava els entrenaments perquè jo no havia fet pretemporada en ma vida, no havia jugat mai a nivell professional i estava tots els entrenaments rebentats. La veritat que vaig tindre sort perquè després vaig fer dos o tres partits bons i el Sabadell em va fitxar. Bé, moltíssimes gràcies, Xavi Aguado, per haver-nos acompanyat en aquest quart arlequinat. Ja veus, el Centre d'Esport Sabadell ara té programa propi de televisió i és evident que si jugàvem contra el Saragossa havíem de parlar amb tu, tot i que el Saragossa i el Sabadell tenen moltes relacions. Hidalgo i Héctor i Edgar van coincidir una temporada a Saragossa, hi ha molts jugadors, Robert Elvira, David Pirri... Saura, Quimet Saura. Saura, en trobaríem molts, la veritat és que... I del Sabadell a Saragossa i del Saragossa al Sabadell. Vull dir, però aquí el fet és que crec que un jugador amb tant recorregut com Xavi Aguado avui havia d'estar a l'arlequinat. Xavi, molta sort en les teves noves ocupacions, amb el futbol sempre protagonista, molts records a la família, ja saps que la nova Creu Alta sempre serà el teu estadi. Moltes gràcies i una abraçada forta als dos. Vale. Gràcies, Xavi. Un jugador igualment, extraordinari, Xavi, Iñaki. Sí, i tant. Clar, perquè ell quan diu... És que la sort em va acompanyar perquè vaig anar a fer la mil i tal, però el recorregut que ha tingut ell allà a Saragossa, totes les temporades que ha jugat, el nivell que ha jugat, la veritat no és qüestió de sort, és qüestió de nivell, de categoria i perquè tenia capacitat per fer-ho. L'Iñaki Alcelay ha fet servir la paraula sort. Del que anem a parlar ara sí que la sort intervé, perquè fa una màquina i és donar a conèixer qui ha guanyat el concurs que vam encetar la setmana passada i que s'endurà aquesta magnífica samarreta d'entrenament. I el que preguntàvem, i hem estat molt contents de veure la resposta impressionant a les xarxes, com poden comprovar en aquestes imatges que van veient, doncs heu explicat moltes coses que marquen la història del Centre d'Esport Sabadell. El Sabadell 2, Atlético Madrileño 0, com deia Manel Escrivà, Pere Rimbles i altres, l'ascens a Eibar amb el gol de Marc Fernández, com deien Ivan Torres, Carlos Navarro, Kiko García i d'altres telespectadors, totes les victòries davant del Terrassa, la repetició d'aquell Sabadell Osasuna al partit de les 100 pessetes o dels 20 duros d'abans, com deia l'Equilibrio o el Sergi SBD. Des de Madrid, Miquel Sagarra ens recorda l'ascens a Binèfar la temporada 84, amb aquell 3-4 i la gentada d'arlequinats que hi havia. La Copa Catalunya guanyada al Barça B el 2016, com deien Gabriel Garrido i Diego Larrubia. Els penals a Luis Sitjà contra el Mallorca B, com deia el Josep Maria Cava. El Jacobo Lardo ens recorda la temporada 72-73 i veure el porter Nebojša Georgevic. El gol d'Arturo contra el Castelló, l'últim alè del partit que ens mantenia vius per no baixada, i el Raúl Chau. La temporada 65 fins al 72, la gran època a primera divisió, com deia l'Òscar Consola. En Joan Barberà ens recordava aquell 3-2 davant del Real Madrid i la nova Creu Alta cantant «¿Dónde está Hugo? ¿Dónde está Hugo?», referint-se a Hugo Sánchez. El partit de Novelda, ens deia Carles Alonso, que ens classificava pel play-off. El robatori d'Irún, ens recorda el Xavi Hunt.
La caminata de Sabadell a Terrassa abans d'un derbi, ens diu José Pérez, el Sabadell Bruges, ens fa arribar Kitanowski, la tanda de penals contra el Leonesa, ens recorda el David Soler, el Víctor Manuel ens parla del viatge a la Romareda per jugar contra l'Aragón, que va ser el seu primer desplaçament, l'Àlex Finci es demana que no oblidem mai el que es va viure a Olot i que ha acabat sent l'inici del retorn al futbol professional, i el gol de Néstor Querol, que ens va donar el darrer ascens, amb una imatge animada que ens ha enviat el Pedro Salado. I qui ha guanyat? Doncs, sisplau, quan vulguin els nostres realitzadors. Qui ha guanyat? Aviam, perquè n'hi havia molts, i això és molt bo, que s'endurà aquesta samarreta, samarreta d'entrenament. Això està a punt de caure, sorteig en directe. El guanyador és José Per 35048284, José Pérez, que ens parlava de la famosa caminada de Sabadell a Terrassa abans d'un derbi. Això, per la gent de Sabadell, Iñaki, jugar contra el Terrassa sempre era important. Home, clar, sempre sí, sí. La rivalitat és la rivalitat. Hombre, i anar caminant a Terrassa, pues, bueno, està bé, no? Com a mínim, a més, durant el trajecte, pots anar animant-te i es va fent colla. O sigui que... Va ser una jornada molt entranyable, de moment, però, dels equips del Vallès Occidental, l'únic equip que està en el futbol professional és el Centre d'Esports Sabadell. Iñaki Alcelai, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquests minuts. Sempre formaràs part de la història del Centre d'Esports Sabadell, que serà del que tractarem en la segona part del programa d'avui. Moltíssimes gràcies i fins una altra ocasió. Bé, gràcies a vosaltres, gràcies Xavi. Moltes gràcies Iñaki Alcelai. I nosaltres ara el que volem precisament és parlar d'història. Ens apropem als relats arlequinats que ha fet aquestes últimes setmanes el Centre d'Esports Sabadell. El primer record de la nova Creu Alta va ser quan es va inaugurar. Va ser un partit contra el Barcelona que vam guanyar, però que no tenia la més mínima importància com a partit. El més important, per una qüestió, diguem, personal, és que aquí mateix on soc no hi havia els seients, llavors, eren grades, i era el partit que potser a la història del Sabadell hi ha hagut més gent. Que va ser un Sabadell-Madrid a primera, que els hi vam fotre un 3-0. Per mi ha sigut la vegada que aquí hi ha hagut més. He estat més bé i m'hi he trobat més bé. La Creu Alta, vella, amb el meu pare, quan m'hi va portar per primera vegada, quan jo tenia 5 anys. Jo en un principi no hi vaig donar mai cap importància i ni em vaig fixar en quin número tenia. Fins que a partir d'un moment concret, fa pocs anys, m'hi vaig fixar el que posava a la portada del carnet. I vaig veure que tenia el 30 i bastants. Pensava, carai, tu, això està molt bé. I a partir d'aquell moment ho vaig mirar, perquè per mi també és un orgull ser del Sabadell. O sigui, ja a mi m'agrada veure com jugava el Barça, perquè és un futbol que aquí no havíem vist mai. Però, esclar, el Sabadell és una altra cosa. I de la mateixa manera que ser equips sencers del Sabadell de la meva època, que és llarga, també ser equips sencers del Sabadell abans que jo hi anés. Perquè em sentia a parlar a casa meva. El dir que és... Jo soc del Sabadell. Quan em pregunto, ets del Barça o de l'Espanyol? No, jo soc del Sabadell. El Sabadell estava jugant bé. Estava jugant bé a segona B. I el trobar-nos amb que havia de fer tres eliminatòries i amb tres equips sobre el paper superiors al Sabadell, el veure cada setmana que els anàvem eliminant amb els amics, ja ens passàvem mig en broma, mig en sèrio, Antonio Hidalgo, president de la Generalitat, ja, per exemple. O sigui, tot en broma, però sentint-ho. I va ser molt important aquest pujar, va costar molt, és molt difícil pujar. Vaig fotre un crit. Diu, què passa? Collons, que pugem. A la meva edat, 77 anys, vaig fotre un crit com si fos un criu. Mira, cadascú ens han parit com ens han parit. Amb una vaig trobar la foto
la figura del Barça i l'Espanyol assentats en un silló i que el Sabadell, entremig de rams, arriba a la primera divisió, que va fer gràcia de portar-ho. I l'altra és una portada del Sabadell Deportes de l'any del setembre del 49, jo tenia 6 anys, que el Sabadell va guanyar a l'Erandio, que era un club basc, per 11-1. I és la pallissa més gran que el Sabadell ha propinat, diguem-ne. Moltíssimes gràcies al senyor Marvalle per aquestes paraules i per tenir tanta història del Centre d'Esport Sabadell, que és el que anem a parlar. El club té ara una comissió de memòria històrica i avui parlarem de dos fets que marquen el seu futur i que són fets interessantíssims. Però abans recordem que tenim ara que posar en marxa el sorteig. El sorteig que aquesta vegada és una bufanda i un buf del Centre d'Esport Sabadell. I ja que avui parlem d'història, doncs hem pensat que ens agradaria que feu interaccions a Twitter, ja sabeu, amb el compte de Twitter de la televisió Sabadell Vallès, que és TV Sabadell, amb les etiquetes l'Arlequinat sense apòstrof i l'etiqueta TV Sabadell Vallès. Us demano que ens digueu jugadors estrangers del Centre d'Esport Sabadell que us han marcat i per què. Alguns joves haureu d'anar una mica enrere, perquè això de tenir jugadors estrangers no és tan fàcil. Abans era molt més normal, amb la presència dels oriundos, etcètera, etcètera, que això segur que ho recorden els nostres convidats de la segona part del programa, com són el senyor Amador Rincón, actual president de la Comissió de Memòria Històrica. Amador, què tal? Tot bé? Hola, què tal? Bona tarda. Preparat per parlar d'història? I tant, aquí som. I Manel Sabés, que el senyor Manel Sabés és una persona que ha dedicat la seva vida a la docència i a la recerca. Aquí el tenen, membre del Consell Consultiu del Centre d'Esport Sabadell, soci de tribuna de tota la vida, els que hi ha sota la cabina de ràdio Sabadell 94.6, ara ell diu bioquímic jubilat. Biofísic. Ai, bioquímic, perdó, biofísic. Bueno, és que nosaltres fèiem física i química. Exacte. Exacte. I això li permet tenir aquestes hores al servei del Centre d'Esport Sabadell, sí, i a recuperar també la memòria històrica. Exacte. Jo avui el que voldria és dedicar-li aquest programa a una persona entranyable, el mestre de les relacions públiques i gran defensor de la història del Centre d'Esport Sabadell, exdirectiu a l'època de Joan Soteres, l'estimat Joan Barberan. Ell va ser president de la Raona d'en Bol, però el Centre d'Esport Sabadell era la seva passió. Ja fa més de 12 anys que ens va deixar, però el seu llegat continua i en la Comissió de Memòria Històrica doncs també han pogut aprofitar totes les coses que ell anava buscant i anava treballant perquè el Centre d'Esport Sabadell no perdés la seva història. Hem pogut veure el moment que jo vaig tenir l'honor de presentar l'acte que es va fer al centre del camp en un partit del Centre d'Esport Sabadell. Evidentment, Joan Barberan, que va ser un pare per mi, i que no podem... És que jo crec que aquests dies el que estem fent és això. No podem, Amador, oblidar tan fàcilment la història perquè ara tinguem xarxes socials i tot es vegi al moment. Abans les coses eren molt diferents. Ni molt menys. De fet, hem d'aprofitar d'alguna manera aquestes xarxes socials precisament per donar a conèixer tota la història que tenim, perquè com jo dic sempre, nosaltres som un club gran, però gran amb totes les lletres. Poder no som un club guanyador, però som un club gran i això ho ha de conèixer la gent. Precisament l'Amador ara és el president de la Comissió de Memòria Històrica, però el primer és el delegat del primer equip, el Miguel Ángel Rodríguez, que ens explica com va començar tot això de la Comissió Històrica. Bueno, la memòria històrica va sorgir de la idea de, bueno, de 4 o 5 socis del Sabadell que a títol individual, doncs, des de fa molt temps ja tenien la costum o la mala costum de col·leccionar coses relacionades amb la història del club i intentar mantenir viva la història. Llavors es va parlar amb el club de formar un grup ja més o menys oficial per intentar mantenir viva aquesta història i sobretot que el que són els trofeus i els valors més preciats del club, doncs, que es puguin mantenir i no es perdin. Malauradament, en èpoques anteriors s'han perdut alguns trofeus que són bastant valuosos i que això, doncs, malauradament no té volta enrere, però a partir d'ara, doncs, s'ha d'intentar que tot aquest volum
d'objectes i trofeus doncs, que estiguin el millor conservats possible i d'aquí un futur mitjà a llarg termini intentar fer un museu que la gent pugui, ho pugui veure tots els objectes i que tingui un lloc concentrat a la ciutat per tot l'entorn arlequinat. Ai, teniu museu. Aquesta és la pregunta. Amador Manel, comença Amador. El Sabadell tindrà algun dia un museu on hi hagi tot això ben organitzat i la gent, doncs, les noves generacions es puguin anar fent amb la història del Sabadell i, per tant, aquests colors es mantinguin ben vius? Home, aquest, sense cap mena de dubte, és l'objectiu que tenim. O sigui, l'objectiu de tenir un museu, nosaltres hi treballem cada dia per arribar-hi fins aquí. Sí que és cert que prèviament s'ha de donar passes i estem en el camí, no? Prèviament al museu, doncs primer nosaltres hem format el grup de memòria històrica amb un objectiu que és, o tres objectius diria, principals. Un és el que és recuperar, tot el que pertany al Sabadell, doncs intentar recuperar-ho. L'altre és preservar, que preservar la història del Sabadell, i l'altre és donar a conèixer, i evidentment en aquest punt és on arribaria el futur museu. Estem veient imatges de casa del Gonzalo Álvarez, que és ara el museu que té el Sabadell. Gonzalo és un dels membres també de la Comissió de Memòria Històrica, juntament amb el Javi Maiquez, el Miguel Ángel Cirera, com ja hem vist, també amb el José Luis Martínez Rebote, que des de la distància no oblida el Centre d'Esport Sabadell i també és una persona que té molta, molta, molta història del conjunt arlequinat. Gonzalo doncs, té tota la casa vestida del Centre d'Esport Sabadell, Manel, i per aquest tipus de gent hem de lluitar perquè el museu existeixi. Perquè hi hagi un museu hi ha d'haver diners, i perquè hi hagi diners, com ho fem? Aviam, nosaltres estem brallant, bàsicament, digue-li museu, digue-li un centre d'interpretació, perquè hem d'adaptar als nous moments, exacte. No al museu tradicional. Exacte, però per què això? Doncs perquè el Sabadell té 100 anys que no ha viscut sota una bombolla, no, ha crescut amb la ciutat. És a dir, que quan estem parlant de la història del Sabadell, el Sabadell és, a més del club, és ciutat. I sempre, sempre els canvis que ha tingut el Centre Esport Sabadell van lligats amb els canvis que hi ha hagut a la ciutat. I això ho podem posar tot junt. Aquesta és una de les feines que volem fer molt diferenciada des del grup d'història. És a dir, recuperar coses del Sabadell, però a més, per què hi havia allò? Per què? Què estava passant aquells dies a la ciutat? Què es necessita per poder tenir aquest centre? Un ens que cuidi el patrimoni, i això és una fundació. Una fundació que no pot ser exclusivament del club, sinó que ha de ser, va més enllà del club, ha de ser de la ciutat, i per tant, una fundació bona al patronat, i han de ser-hi l'Ajuntament, el club, i entitats que, si diguéssim els noms, tothom sabria que són els que han fet doncs amb els anys pujar. Diguem noms. La Fundació Antiga Caixa Sabadell, el Gremi de Fabricants, doncs, persones individuals, la Càmera de Comerç. Això és un entorn que sempre ha anat fent créixer la ciutat i el Sabadell. Doncs creiem que aquesta fundació ha de ser això. Ha d'estar fundació que el Sabadell ja té i però no està operativa. Anem a recordar això perquè sí. Aquí apareixerà el nom d'un expresident del Centre d'Esport Sabadell. Exacte. Fer una fundació no és fàcil, però mercès a les gestions que va fer la vicepresidenta, ella va observar que hi havia una fundació en el club, que era la Fundació, em sembla, Futbol Base, que es havia creat i no havia acabat de funcionar mai. Tots els patrons van desaparèixer per mort, i en quedava algun que havia renunciat a ser-ho. Doncs la nostra idea és... Aquesta és la fundació que en el seu dia es va parlar quan era president Francisco González Cano. Exacte. Va ser de la temporada 2002 a la 2004, aquells dos anys que va ser president. Exacte. I gràcies a això... La voldríem recuperar, és a dir, simplement agafar l'envàs, posar-hi un nou patronat i començar a treballar ja com a fundació per la memòria històrica. I vostè ha parlat, Manel, de que l'Ajuntament formi part d'aquest projecte. Jo crec que és important, és imprescindible. S'hi ha parlat? Sí, he parlat des de ja fa... Quan encara no hi havia virus, diguem, havíem fet ja reunions expressament per parlar d'això i menys, ja en molt poc temps doncs, he tornat a parlar amb l'alcaldessa, he parlat amb tècnics, s'ho estan mirant i ja hi ha passos fets, és a dir, ja hi ha persones que han acceptat estar en el patronat aquest i ja hi ha
es va aprovar també en el darrer patronat, doncs la Fundació Antiga Caixa Sabadell ja ha acceptat formar part d'aquest patronat. Jo crec que en un mes i mig, tindrem el cost suficient per tornar a omplir aquest patronat. Bones notícies, doncs, que ens arriben, Amador, però mentrestant tot això no es posa en marxa. Heu tingut una altra idea i que fa molts mesos que treballeu, és que les noves tecnologies ens ajudin a tenir l'opció de poder consultar la història del Centre d'Esport Sabadell. Doncs sí, nosaltres des de fa gairebé 3 anys estem treballant per elaborar una web que d'alguna manera reculli tota la història del club. I això estem fent una tasca realment increïble, sobretot a l'informàtic, al Javi Bercero, que ens ajuda a fer la web de forma totalment desinteressada. Pensa que és una persona que ni és de Sabadell ni era del Centre d'Esports. Ara ja sí que és del Centre d'Esports. No n'hem guanyat un, ja. Ara sí que és del Centre d'Esports, però no és de Sabadell. I ens va ajudar desinteressadament i bueno, portem 3 anys amb una web que recollirà tots els partits de la història del club. I quan parlem de tots els partits, parlem inclús dels amistosos. O sigui, parlem inclús del dia a dia, no? O sigui, és una web que d'inici, diguem-ne, tindrà com 3 grans blocs. Un serà de jugadors, vale? Per fer una recerca de jugadors, que allà amb la fitxa dels jugadors podràs veure tota la seva biografia, les temporades que va ser, totes les dades en minuts jugats per temporada, amb gràfiques, o sigui, important. Després, a més dels jugadors, pots anar a fer una recerca per partits. O sigui, si vols anar a veure doncs, els partits que hem jugat doncs, amb aquest equip, o durant aquesta temporada, o en aquesta competició amb aquest equip, pots anar filtrant per trobar tota mena de gràfiques també que ens doni d'alguna manera partits guanyats, perduts, gols encaixats, o sigui, de tot. I el tercer bloc seria anar a buscar per temporada. O sigui, la recerca aquesta que fas per temporades, pots anar amb una temporada a la que vulguis i allà trobaràs. En primer lloc, totes les competicions que s'hagin jugat en aquesta temporada. La taula classificatòria, la graella de partits amb els rivals i tots els resultats. Després pots anar a veure la plantilla que hi havia en aquella temporada, amb els minuts que hi varen jugar durant aquest any. Pots veure també l'11 ideal d'aquell any, però estem parlant que si és l'any 23-24, doncs igual, no? Nosaltres ens vam reunir i vam decidir que pels minuts jugats a cada temporada i els partits oficials i demés, doncs que s'havia de muntar un 11 ideal i el tenim fet. Després pots anar a veure doncs, el cos tècnic si n'hi ha, pots veure la samarreta que portava en aquella temporada al Sabadell, tenim totes les samarretes de la història del club, les tenim ja dissenyades, i després també si s'ha guanyat algun trofeu, el mateix. I per finalitzar temporades tenim les notícies, que allà sempre hi ha un resum de lo que va ser aquella temporada, i si hi ha notícies que cal recalcar, doncs en trobareu moltes més, no? I d'alguna manera, és el que deia el Manel, pot seguir la història del club i de la ciutat doncs a través d'aquesta web, realment. I d'on traieu el temps per fer això? Aquesta és una bona pregunta. Jo penso que, principalment, hores de dormir, que es traiem de sobre, i la veritat és que ja portem 3 anys, també. O sigui... I quan creus que la web pot estar operativa? Nosaltres tenim la idea, o sigui, realment, des dels inicis fins a l'any 45 ho tenim tot acabat ja. Però des de l'any 45 fins a la data d'avui, si continuem al mateix ritme, pensa que si ja portem 3 anys, clar, doncs possiblement ens falten 3 anys més de feina. Llavors pensem que això és una cosa que la gent ha de començar a veure, no? Llavors, com a mínim, a nivells de resultats oficials i demés, esperem tenir-la enllestida abans de vacances, i poder-la presentar abans de la temporada que comenci la temporada vinent. I no estarà complert al 100%, però sí que ja es podrà consultar moltíssima cosa, hi haurà molta matèria. I aquesta pàgina web estarà dins de la pàgina web del Centre d'Esport Sabadell, l'oficial del club, o amb entitat pròpia? Sembla ser que per tema també de permisos i demés, si estem a categoria professional i tal, el que es farà serà un enllaç. O sigui, correcte. Es podrà anar amb un enllaç a la web del club i anar directament a la nostra web, i nosaltres també tindrem la nostra web, que es pot anar directament, però es pot entrar a través de la web del club. I d'on et ve aquesta passió pel Centre d'Esport Sabadell, Amador? Suposo que
Jo de petit ja ho vaig viure amb els meus pares, o sigui, jo me'n recordo d'anar a Camp del Bilbao, el darrer partit que van jugar a primera divisió, així, plovia, el desplaçament, molt, plovia molt. Xut a Villarroia i ja cantàvem el gol i l'aigua para el gol. Sí, sí, me'n recordo que van obrir portes i vam pujar per no mullar-nos. El partit que vaig retransmetre per Ràdio Sabadell, amb Manolo Fernández, amb el xango de comentarista. No? Vull dir... Doncs sí, sí, el meu pare era d'aquests, que portava tot arreu, a Binèfar. A... Jo també, amb 6 anys, el meu pare em va portar a l'escola de futbol del Sabadell i bueno, vaig anar passant de categories fins al juvenil A i després, com que ja no valia per això de futbol, em va quedar el que li queda amb un aficionat, anar a l'estadi a recolzar l'equip. Per tant, entenem que d'aquí a l'estiu doncs, podríem ja poder començar a entrar constantment a veure coses de la història del Centre d'Esport sí. Sabadell al web, mentre continua aquesta feina feixuga d'anar buscant patrons, recursos econòmics, sí, sí. un local on poder fer aquest... Com ho anomena, senyor Sabés, perquè ens vagi quedant bé? Això, un centre de... Interpretació. Centre d'interpretació de la història no del Centre d'Esport molt... Sabadell. Però és que el que és curiós és que ens estan cedint molt material i això només pots tenir una fundació que em faci la garantia de que això està ben conservat. No podem ser quatre amics que tinguem allò, els trofeixos de la família Estruc, material que ens passa el president Arroyos. Això no té cap mena de sentit. Necessites... Ara que dius entenc, Miquel Arroyos, evidentment, sí. que a casa seva tenia una... Bueno. Una nau plena de coses. Bueno, doncs, exagerat una doncs mica, fet... però d'aquí li enviem una forta abraçada a Miquel Arroyos. Hem fet un inventari absolutament del material i ens l'ha cedit. Sí, sí. Cedit. És el que diu Manel. D'alguna manera això va començar, com que érem el que ha dit abans el Miquel Àngel també, no? Doncs uns amics, uns socis, que vam dir, hosti, doncs posem això a disposició del club, que vegi el que tenim, que vegi... I el club va ser el primer que quan va veure tot el patrimoni històric, que hi ha col·leccions molt importants... ens va dir el club per què no fem també inventari del que tenim aquí, del que nosaltres tenim i veiem quina fórmula trobem, però de seguida tots vam entendre que això és, una cosa que està no per sobre ja de la memòria històrica, sinó per sobre mateix del propi club, o sigui, això ha de ser algo de ciutat, aquí això s'ha de protegir de tal manera que això sobrevisqui doncs, a nosaltres, a si el club canvia després de president, d'amos. Sí, no, d'amos, clar, és que ara això és una societat anònima, de veritat. És que és així. Sí, sí. Llavors, d'alguna manera s'hauria de preservar això i guanyar la confiança perquè, clar, només que la gent ha vist que comencem a fer 4 tuits i doncs, hi ha hagut molta gent que s'ha ofert material. Llavors, suposo que també hi ha altra gent que fins que no tingui la seguretat de que això és un projecte seriós, doncs a poder estar una miqueta a la guai, no? Doncs el que volem és això, recuperar, preservar i donar a conèixer. De fet, nosaltres, ho dic ja, així ens llancem a l'aventura, ens faria molta il·lusió, als voltants de la Festa Major, si el virus ens permet, poder fer una primera exposició i presentació d'aquest material a la ciutat. Senyor Sabés, si el mes de setembre no tenim controlada la pandèmia... Bueno, jo... No, esclar, també té raó. Potser no del tot i, per tant, certes coses no exacte, es podrien fer. Però no? Sí, s'ha de fer quan es pugui fer, ben fet. Sí, ens agradaria. Creiem que la Festa Major seria un bon moment per fer-ho, perquè a més era quan hi havia els bons partits, quan va començar el Sabadell, els bons partits es concentraven al voltant de la Festa Major, doncs seria el bon moment per ensenyar tot el que ens estan cedint i una de les coses que sempre diem i que ens agradaria aprofundir, i és anar relacionant cada vegada més el dia que jugava el Sabadell, què passava a Sabadell. I això, poder anar fent aquesta web omplir una altra pestanya de dir aquell dia que va guanyar 3-1 a Sabadell es va morir fulano o va passar això. Pensem que seria una base de dades tan divertida i tan útil per a molta gent doncs, que amb això ens sentiríem molt satisfets. Una altra de les persones de la Comissió de Memòria Històrica, com han pogut veure amb les imatges que hem anat ensenyant, és Gonzalo Álvarez, que ens explica una mica alguns trets diferencials de la història del Centre d'Esport Sabadell. La història del Sabadell es súper amplia y tiene muchísimos momentos. Podríamos empezar pues, desde el principio que se construyó el velódromo. Fue uno de los más importantes que había en España. A posteriori luego
Se hizo el primer partido con luz artificial en Sabadell, en el Estado español. Fue el primer partido que se hizo en la Bella Creualta. Luego, posteriormente, hemos sido el único de los pocos equipos que ha subido en 2 años de tercera a primera división. Hemos jugado una final de Copa del Rey contra el Sevilla, que perdimos, pero bueno, la hemos jugado. Hemos jugado un partido contra el Brujas, una eliminatoria de la Copa de Ferias, de la antigua Copa de Ferias, que en un momento que el Brujas era uno de los equipos punteros de Europa. Y ahora últimamente se ha ganado la Copa Cataluña, se ha ganado la Copa Federación. La historia es súper amplia, tiene un montón de anécdotas y de triunfos y derrotas, vaya. De mi colección sería la entrada de la final de la Copa del Rey, porque es, yo creo que es el logro deportivo más grande que hemos tenido. También tengo las de la Copa de Ferias, que también es muy importante. La final de la Copa del Rey, que ningú s'espanti, era el 1935, no? Sí, ha passat moltíssims anys, però amb gent com els que formen la Comissió de Memòria Històrica, segur que el Sabadell preservarà aquest patrimoni, que com molt bé diuen l'Amador i el Manel, és un patrimoni també de la ciutat. Ja saben que tenim una pregunta que permetrà que algun dels nostres oients, en aquest cas telespectadors, guanyin aquesta bufanda i aquest buf, gentilesa del Centre d'Esport Sabadell. Ja sabeu que a la pàgina web trobareu tots els productes que, en definitiva, doncs, ajuden també que es vegin els colors del Sabadell per a la ciutat, que és el que hem d'aconseguir, Amador, no? Que a part dels grans equips es vegi aquests colors del Sabadell. Han de donar color a la ciutat. Això és algo que s'ha de treballar també, perquè avui dia tot s'ha de treballar, les coses no cauen del cel. De fet, el que dèiem del centre d'interpretació, si aconseguim que puguem fer que les escoles, la canalla, faci excursions i veure i sàpiga el gran que ha estat el Sabadell, segurament podrem veure més. La pregunta és que ens expliqueu, que feu una interacció a Twitter sobre els jugadors estrangers que ha tingut el Sabadell. Ja sabeu que @TVSabadell, que és el compte de Twitter de Televisió Sabadell Vallès, també amb les dues etiquetes, l'Arlequinat sense apòstrof i etiqueta també TV Sabadell Vallès. Algun jugador estranger que us vagi... Jo ho tinc claríssim. Jo era quan jugava a futbol de petit i pujava al bus per anar a entrenar i me'l trobava al bus i era el Hicks. Ramon Ángel Hicks. Sí, senyor. Jo recordaria dos jugadors estrangers, no que també van aportar, sinó pel resultat que va tenir el seu fitxatge, que vam haver de repetir un partit amb l'Osasuna. Kenneth Braille i April. Sí, exacte. Tot per al polonès, Exacte. Kenneth Braille, que jo crec que és el millor jugador que ha tingut el Sabadell, diguem, amb trajectòria internacional, no? Sí, sí. És un jugador que va deixar una empremta molt important. Ens va costar repetir un partit. Home, però vam omplir la Creu Alta fins dalt, vam fer notícia, i a més el resultat final també va ser bo, que en el món del futbol, que era resultadista, el que val també són els resultats. Hi ha una cosa que m'ha frapat una mica quan Miguel Ángel parlava a l'inici d'aquest espai dedicat a la memòria històrica, que s'han perdut copes. La paraula perdut és correcta? O les té algú, o les han robat? Bueno, certament, quan vam anar a fer l'inventari i vam veure una miqueta tot el que teníem, vam trobar a faltar en concret la Copa Federación, que em sembla que és de l'any 2000, i la Copa de la Reina del Femení, que és del 2003. Clar, això estem parlant d'un passat molt recent, molt recent. I el que no volem, precisament això és el que ens va donar peu a dir és que no pot tornar a passar. El que hagi passat fins ara, ha passat fins ara, però això no pot tornar a passar. I l'única fórmula que tenim és protegir-ho a través d'una mena de fundació que doni aixopluc a tot això. El tema de la fundació, la resposta és positiva o ha d'aconseguir, a base de picar molta pedra, que l'escoltin? Ja, ara és més complicat perquè contactar amb la gent es fa difícil, no? Però jo et mentiria si digués que he trobat dificultats. És a dir, jo entenc, per exemple, que poden haver-hi dificultats, sobretot, doncs, que et diria l'Ajuntament, o així ens diríem, legalment, què representa això, tenen aquestes precaucions. Això què ens costarà? Com que hem pensat en una fundació on els patrons simplement donen l'aprovació i les activitats que s'han de fer
però no tenen cap mena d'obligació en aportar diners a la Fundació, això ho fa més fàcil, i llavors doncs, nosaltres l'idea que tenim és que la secció ja buscarà els seus sistemes de finançament, els patrocinadors, que si el patronat doncs, ajuda, fantàstic, però simplement volem és que li dongui xapluc i li dongui un coixí molt de la ciutat. Amador, Manel, el temps a la tele passa. Ja vaig dir, Amador, que avui era el primer capítol sobre la memòria històrica, que tenim moltes coses per explicar, però estem molt contents de que el Sabadell estigui a punt a uns mesos de tenir un web on hi hagi tota la seva història, que s'estigui treballant perquè amb l'aixapluc d'una fundació es pugui tenir un centre d'interpretació on la gent pugui anar a veure el que ha estat la història centenària del nostre club. El nostre club que juga un derbi contra l'Espanyol aquest cap de setmana. Com veus l'equip, Amador? Estem a la recta final. Jo crec que estem en bona línia. Estem en bona línia i segurament, vamos, jo tinc confiança plena en que ens en sortirem. Manel, sabés que tu havies vist derbis d'aquest tipus a primera, vull dir. Sí, sí. 6 punts als propers dos partits. Com? 6 punts. 6 punts als pròxims dos partits. Sí. És evident que si això fos veritat, a l'Arlequinat faríem festa grossa, no? Perquè anem, de tota manera, des que estem fent l'Arlequinat, el Sabadell no ha perdut. Ah, això també. Això també si jo, comencés a guanyar ja seria com allò del pòquer i perdre, oi? Quasi. Si haguessis de dir-li a l'aficionat del Sabadell que tingui confiança, com li diries, Amador? Bueno, jo penso que la millor fórmula és veure tot el que s'està fent a nivell institucional, a nivell de club, a nivell de jugadors, com s'estan deixant la pell al camp. És que veus la gent compromesa, i quan veus la gent compromesa, els resultats han de sortir. Manel, sabés que ha viscut moltes èpoques, aquesta és una bona època? A mi m'encanta, és a dir, jo m'he sentit amb ells i amb la direcció del club ben tractats, és això. Jo penso que en èpoques passades, molt passades, era impensable aquest tracte que ens han fet amb uns aficionats que tenim ganes de fer coses pel Sabadell. Amador Rincón, Manel Sabés, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i a tots vostès per ser fidels una setmana més al programa del Centre d'Esport Sabadell a Televisió Sabadell Vallès. Això és l'Arlequinat, la setmana vinent, més i millor.